Laura Gordó, les temperatures, ens en podem fer la idea veient-te, han caigut en picat. Doncs sí, aquí al Port de la Bonaigua, ara mateix el termòmetre marca menys 15 graus. Unes de les temperatures més baixes de la jornada també s'han donat aquí molt a prop, per exemple, a l'estació de Boitaull, a Espot o a Certescan, que han arribat fins a temperatures de 21 graus sota zero. Després, a banda del gel, a banda del fred, un dels protagonistes està sent el vent. Per aquest motiu...